Fins ara us heu pensat que els bunyols de bacallà són per altres que els saben fer, que tu mai sabràs fer uns bunyols de bacallà. I avui desmentirem aquesta història. Farem uns bunyols de bacallà facilíssims i, a més, que són la recepta més habitual. No hi ha ni trampa ni cartró. Uns bunyols de bacallà excepcionals. Esmicolem bacallà i en aquest bacallà hi afegim un gra d'all picat, julivert picat, una cullerada de farina i un rovell d'ou batut. Fem una massa i amb la clara de l'ou la batem a punt de neu i la integrem lentament perquè no se'ns abaixi. Ja quan tenim aquesta massa simplement hem de posar oli abundant i quan l'oli estigui roent, que no tregui fum, en aquest moment hi farem caure cullerades d'aquesta massa. El bunyol s'hi trobarà la mar de bé dins d'aquest oli roent. S'aniran rossint i quan trobem que té aquest color que ens interessa, el salvarem de l'oli i el posarem a que deixi l'oli sobrer sobre un paper de cuina. I ara no seria un bunyol interessant, no seria un bunyol nostre, no seria un bunyol diferent, no seria un bunyol sorprenent, si no l'acompanyéssim de la salsa de tomàquet amb olivada Desimperfect, que serà el que li donarà, doncs el que us dic, el toc personal.